Pues bé, Roger, com tu bé saps, el que farem en aquesta campanya electoral des de Ribera TV és fer una entrevista personal a cada un dels candidats que es presenten a les eleccions a Móra la Nova. Convergència i Unió, Esquerra Republicana i Partit Socialista de Catalunya. Farem una entrevista aproximadament d'uns 45, entre 45 i 50 minuts i, pues, bueno, més que res, intentar que cada candidat expliqui quines són les idees del seu programa electoral. Per altra banda, nosaltres havíem fet una invitació a tots els partits per fer un debat electoral i han declinat l'oferta. Sembla ser que ho han fet a d'altres televisions fora de Móra, se veu que són més atractives que la nostra, però bueno, encara que a posteriori algun candidat sí que ha manifestat el seu interès en fer aquest debat, però de bon principi es havia dit que no i nosaltres tampoc no anirem a ficar la pistola al pit a ningú per fer un debat electoral.